Hola a tots i totes, avui ja estem a la recta final. Concursants, esteu preparats i preparades? Seguim! Amb la S, conjunt de reaccions físiques o corporals que succeeixen quan una persona amb addicció a una substància, alcohol, tabac o altres drogues, deixa de consumir-la. No passis de pensar. Salsa! Síndrome d'abstinència. El meu germà està deixant de fumar i el pobre es posa tan nerviós que s'ho fumaria tot. Amb la S? No passis de pensar. Síndrome d'abstinència. Aquesta és la maleïda de síndrome d'abstinència. És impossible no recordar-se d'això. Avui ja ho hem de deixar aquí. No tenim temps de continuar, però no us perdeu el següent programa. I recorda, no passis de pensar! On this car... Passa poco e consulti un oracolo, poco di più.